Sí, no, no, no. Jo, per favor, li demano ja... Però, sou a l'Ajuntament? No, no, és que no té la paraula. No, jo, per favor, li demano que se n'isca, va. Sí que sou assassins. Bueno, va. Xxxt, per favor, home, tu no pots entrar, tu no pots entrar en aquest tema. Però, per amor, no pots entrar en aquest tema, home. Ja ho sé, ja ho sé. Però nosaltres no hem de caure. Anem a veure, nosaltres no tenim que caure en aquests temes. Este ha sigut el moment més tens de la sessió plenària de l'Ajuntament celebrada este matí. Estava tractant-se una moció relativa als desnonaments portada pels dos grups de l'oposició, PSOE i Compromís, a instància de la plataforma d'afectats per les hipoteques. El PP ha presentat una esmena que ha provocat que l'oposició retirara la moció i que els membres de la plataforma presents en el ple s'alçaren i abandonaren la sala cridant «Sí es pot». En aquest moment, el regidor Juan Montañés ha insultat els manifestants i s'ha produït esta lamentable escena. A banda d'aquest desagradable incident, el debat s'ha centrat avui en diferents punts relatius a les resolucions de l'alcaldia. El portaveu socialista, Jordi Mayor, ha demanat explicacions al voltant de la nova contractació d'un assessor jurídic. Mayor ha criticat l'escassa publicitat que el consistori ha fet per a que tothom poguera optar a esta plaça i ha assegurat que el govern el que pretén és arreglar-li la situació laboral a la tècnic que ja està treballant. Nosaltres entenem que vostès han volgut arreglar una situació. I jo crec que el que ha dit el regidor de que han volgut que es presentara qui volguera, jo crec que ha hagut certa opacitat perquè això poguera ser públic. Simplement s'han limitat a publicar-ho en el perfil del contractant de l'Ajuntament, en la pàgina web, quan vostès tenen un tabler d'anuncis, quan tenen diferents mitjans de comunicació que haguem pogut donar publicitat, i en la que està caent doncs hi hauria molta gent, a lo millor, que també haguera volgut presentar-se a poder tindre este càrrec, i de la forma que ho han fet, doncs, evidentment, voldrien que continuara aquesta persona. El regidor de personal, Manuel López, ha assegurat que el procés és transparent. Y decirle simplemente eso, que se ha cumplido todo lo legalmente posible, tal y como los técnicos del ayuntamiento, tanto secretario como oficial mayor, han determinado, y lo que este equipo de gobierno han pretendido es hacer claro, raso y transparente la contratación de una persona que presta un servicio a este ayuntamiento. El ple ha estat centrat en les mocions i en les preguntes de l'oposició, ja que el govern municipal portava tan sols dos punts a l'ordre del dia, un relatiu a la modificació de l'ordenança municipal de medi rural. En el segon dels punts, s'ha aprovat deixar sense efecte l'acord plenari de 2005 que va adjudicar a un particular la figura d'agent urbanitzador del sector NPI Industrial 4 del Pla General d'Ordenació Urbana.